Quan parlem d'educació emocional, parlem del desenvolupament de la intel·ligència emocional. L'objectiu d'educar aquesta dimensió humana és oferir i ensenyar a emprar recursos personals per gestionar les emocions de tal manera que afavoreixin el benestar i la regulació positiva de la pròpia vida en tots els àmbits. Actualment, les investigacions científiques ens expliquen que les emocions estan sempre presents guiant l'acció o la inhibició, repercutint directament en la qualitat del rendiment tant en els estudis com en el treball en general. En edat escolar tenen un clar paper afavoridor o d'interferència en tots els processos d'aprenentatge, tant en l'adquisició de les diferents competències com en aprendre a conviure, ja que potencien o obstaculitzen la capacitat de pensar, de planificar i de resoldre problemes de qualsevol tipus. Quan es parla de la semblança pares, mares i fills, sempre s'aborden dues situacions, la càrrega genètica i la influència del meri. Davant l'afirmació que a pares tranquils, fills tranquils, els nostres experts ens posen alguna objecció. Que a pares tranquils, fills tranquils, i a pares nerviosos, fills nerviosos, és veritat a vegades i altres vegades no ho és. Um, sí que és cert que hi ha un contagi emocional, que les emocions són contagioses, que els fills les capten, que les reprodueixen i que reflecteixen les dels pares moltes vegades. Però, compte, perquè també pot passar que si els pares som excessivament nerviosos, surti un fill excessivament tranquil. I això passa per una llei que es dona en els, en els sistemes, i la família és un sistema, que és la llei de compensació. I és que quan una cosa està molt escurada cap a un cantó, sol haver-hi algú que se'n va cap a l'altre perquè es pugui produir un equilibri. Um, aprenem per modelatge, el cervell aprèn molt a partir d'observar models i, per tant, els models positius que puguem uh, oferir són claus perquè els fills els puguin copiar i els puguin calcar i imitar. El que passa que, com sempre, ja estem amb allò de l'honestedat, la coherència, no copiaran el que diem, copiaran el que diem si està d'acord amb el que fem. Per tant, hi ha d'haver-hi aquesta coherència entre el que fem i el que diem. I després, és difícil que copiïn alguna cosa que realment vegin que ens porta a, a malviure, com deia. Eh, és més fàcil que copin una cosa que, que vegin que porta a l'expansió, al benestar, al creixement. Eh, tenim molts més números per, per enganxar-nos amb tot això, tot i que el de més a vegades també es copia. Clar. Si el, el, el fill, li, per les raons X que siguin, li crida més l'atenció al model del pare, copiarà aquell patró. Si li crida més l'atenció a la mare, copiarà l'altre patró. I llavors, per això hi ha nanos que són fotocòpies dels seus pares perquè són nanos que es fixen molt en el que... perquè, pel que sigui, li crida especialment l'atenció d'aquell pare o mare. Aquí, en aquest sentit, per fer-los més lliures, perquè en el fons això no deixa de ser una certa esclavitud, que depèn de com l'altre estigui, jo estic, clar, això és un... aquest fenomen existeix, és el contagi emocional, això és el que veiem en els camps de futbol, per exemple, Eh? És a dir, aquell fenomen que tothom comença a esbarar se la cosa puja i llavors eh, tots estem doncs, encomanats. A vegades ja ens encomanem emocionalment d'emocions positives i a vegades no. Aleshores, aquí un punt molt, molt, molt important és educant l'autonomia emocional. Eh, per a què? Per a fer-nos, per, fer per dir-ho d'alguna manera, immunes, eh?, hi ha gent que, que s'encomana molt fàcilment de les emocions dels altres. És a dir, si aquelles persones rellevants per mi estan enfadats, jo llavors m'enfado. Si l'altre està content, jo estic contenta. Si l'altre està fet pols, jo estic fet a pols. Clar, això em fa, em estic esclavitzada a les emocions dels altres. Això és, és, clar, és, és molt delicat. Doncs agafem aquesta mateixa afirmació, la de pares tranquils, fills tranquils, i la traslladem a una de les nostres famílies jo he vist pares supertanquers que han sigut molt bons i els nens són uns diables, això. No, no, no ho conegui, si vols et dic casos. No, però no, jo no, jo no penso. És, és l'entorn una mica el que fa sí, això, sí, jo crec. Sí, sí, això se molt, sí, sí. Sí, i les costums que tinguem a casa, tot això, i la disciplina també compta molt. Sí, sí, en colegio, los sí. profesores dicen que en todos son muy tranquilos y, sí. ¿cómo se dice? Disciplinados. Disciplinados. El Gangmin es monopla. No, Dopla, sí. El, la suya es. Muy directa ¿no? Sí, muy, muy, muy disciplinada, digamos. que un, es si el, si el gote que está a la punta y la de ser la profesora, te que turna está a la punta. Los altas que tienen la ventaja. de tenir dos, cultu dos cultures, la oriental i la occidental. No dic que un sigui millor que l'altre, però hi ha valors que al món oriental no existeixen en l'occidental. A veure, una mica jo faig de polidolent, eh, més de disciplina, tot recte, i la meva dona fa una mica d'àngel, la mare protectora, sí. sempre es dona pató i tot això. Por ejemplo, él es de, más de deporte, de kendo, algo así, pan, ta, ta. yo no, muy tranquila. Yo en casa, eh, una ceremonia de té, yo hago. Eso influye cuando la Zoe ¿eh? le gusta más, sentada, y sí. mami, yo quiero un, una taza de té. Entonces, Zoe prepara, lo mira y lo bebe y me dice, qué bueno este té, ¿no? Sí. Y luego el camín. Si tiene tiempo y también eh, quieren hacer deportes siempre juntos, o si quieren artes marciales, también puede enseñar a Kendo estas cosas. Esto todo influye. Sí. Mm. Pero eh, yo personalmente, unas parejas son similares, ¿no? Muy todos tranquilos, lo veo, los libros. Ve. Nosotros somos tan distintos, pero para crear a los niños. Esto es también, cuando los niños eran más pequeños, hoy oh, era muy difícil para controlar, porque son muy seguidos, en mi, en mi caso, ahora tiene 3, 5 o 7, así más o menos, muy seguidos. Cuando eran más pequeños, era muy difícil para controlarme. ¿no? Cuando, yo estoy bien, todo bien, pero cuando yo me siento un poco mal, me pongo más nerviosa, ¿no? Pero ahí yo también son cosas que últimamente eh, me he dado una cuenta que no, no només el podem aixecar els nens, sinó és una cosa que també jo em tinc de desenvolupar, desenvolupar o aprendre a controlar tot això. Però per a mi personalment em costa bastant controlar. Sí. Jo bueno, sí. soc Però més temperamental. Has mejorat també molt. Sí, Gràcies. sí, sí. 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 Sembla ser que les situacions, les actituds, les vivències que reben els nostres fills, allò que en diem l'entorn o el medi, són bastant determinants en la manera d'educar les seves emocions, els valors, els seus comportaments. De vegades hem de vigilar molt com entrem per la porta de casa nosaltres, eh? els pares i mares. Hi ha una realitat que és que, a veure, la vida ho porta. És a dir, no podem baixar de la vida i fer una vida monacal, perquè és que hem de poder pagar els lloguers, els col·les... Hi ha situacions que les hem de poder conduir, i conduir eh, de forma intel·ligent, emocionalment intel·ligent. És a dir, que les situacions d'estrès eh, hi són, però el que ho diferencia és una qüestió de la, la intensitat. Fins a quin punt aquesta intensitat m'afecta fent doncs, que jo després no pugui actuar adequadament com a mare o pare. Eh? Un altre tema és també el ser capaç, quedarà lleig dir-ho, eh? però és que no sé com explicar-ho d'una altra forma. En alguns moments he de ser capaç de, en la mesura possible, dissimular, perquè en alguns moments toca fer el paper, perquè és que, clar, no deixo de ser model, i llavors això també fa que en alguns moments jo hagi de contenir. He de regular les meves emocions, és que aquesta és una competència emocional. Eh? Uh, no està jo a mercè de les meves emocions. Bueno, això també és... Això de que els pares i mares han de dedicar molta estona, o quan més, més estona millor, eh, jo no ho he defensat mai. És a dir, eh, alguns nens i nenes eh, millor que els seus pares em vagin a mirar la tele, per dir-ho d'alguna manera. Millor que s'esbravin o que facin un altre tipus d'activitat, perquè val molt més, com deia abans, un temps concentrat però intens, que en un temps dilatat però histèric. Totes les investigacions demostren que el que veritablement compta és el clima que aquesta parella o aquesta soledat pot crear. És a dir, si pot crear veritablement un ambient en el què el nen o la nena no veu contínuament que tot està en crisi o que les coses... o que té una certa amenaça que això desapareixerà. Eh, és un crim en què el nen o la nena o el noi o la noia sent dues coses. Una, que encara importa el seu adult, els seus pares, i dos, que els pares estan disposats a fer un sacrifici, un esforç, de posar una part de la seva vida al servei seu, és a dir, d'ajudar-lo a que veritablement la vida li sigui prou satisfactòria o prou feliç. Però tots tenim el nostre caràcter, un més fort, l'altre més afable. En definitiva, cadascú se n'en surt com pot. Ara ens n'anem a l'Anna, la, la mare Pallet, per veure, ella que té un caràcter molt explosiu, com es resol això a l'hora de tractar el tema amb el seu fill. Jo me'n recordo quan era més petit, així que tenia dos o tres mesos, eh, que jo li donava el pit i si s'adormia de seguida ja està, jo em quedava molt relaxada, però si veia que no s'adormia, que anava plorant, jo m'anava posant nerviosa. I ho teníem cronometrat, el que feia a mitja hora que el nen estava plorant, jo li havia de donar a ell, perquè a mi em posava més nerviosa i entrava en un cicle viciós. Jo estava nerviosa i ell estava més nerviós i no s'adormia. I era donar-li a ell i al cap de 10 minuts el nen s'adormia. I era, és que és el, class, el, sí. el cas més obvi. Eh, el teu estat... L'afecta eh. so directament sí, a ell. Sobretot quan són petits, els mm. hi transmets molt. Com que hi ha tant de contacte, eh, ho senten, ho noten. A més, jo estic tot el dia amb ell, ho sap perfectament. El, quan estic nerviosa, quan estic de mal humor, quan, eh, ho nota, ho sap. Jo, jo crec que bueno, són molt intel·ligents, però hi ha ja alguna vegada que ja me veu. Quan em poso nerviosa, ja només de mirar-me la cara, ja deixa de fer allò que està fent, perquè ja veu que ja m'estic sulfurant. Per ara no m'hi he trobat, per ara no m'he trobat mai que m'hagi tret de les meves caselles i m'hagi sobrepassat. Uh, tinc, tinc força coneixement de, de, de mi mateixa, i ja veig quan me sulfuro i quan me sulfur, intento... Uh, donar-me a mi mateixa un minut de no l'escolto encara que estigui plorant per calmar-me, perquè no em vull sobrepassar. Uh, per la meva experiència personal, uh, sé que no és bo sobrepassar-se i intento evitar-ho al màxim possible. Si, si em sobrepassés, doncs suposo que, que, que m'hauria de disculpar, tot i que penso que amb els nens fer marxa enrere no és bo. O si sigui, els has renyat, els has renyat i encara que t'hagis passat en aquell moment t'has d'aguantar. Bé, bueno, ens hem aficionat que un parell de cops per setmana el deixem i anem amb bici nosaltres dos, anem, anem i tornem a fer una mica d'esport. A mi em relaxa molt cuinar. Quan veig que estic molt nerviós, molt saturada, dic mira, queda't un rato amb el nen i vaig a la cuina i cuino. Faig un pastís o faig alguna cosa i me sol vergir Mentalment me va molt bé. Sí, jo intento, intento fer coses per mi. Jo també. Abans tenia l'opció de tancar-me a l'habitació, escoltar música, però ara és una mica complicat, i també anar, anar a suar una mica. Anar a córrer, anar amb bici, una mica, i ja està. Quan ens vam conèixer era encara molt més explosiva que ara, i ell, amb el temps, m'ha fet anar veient. Eh, uh, és que quan et poses tan nerviós, al final acabes dient, acabes fent coses que no vols dir ni vols fer. Ho fas perquè en aquell moment estàs... I després t'acabes sentint malament. Hòstia, doncs tens raó, i bueno, doncs, amb el temps vas madurant i vas aprenent a controlar-te i jo ja m'ho noto, ja, ja veig quan me'l començo a posar nerviosa ja dic, ja m'estic posant nerviosa i en el mom moment, moment que me n'adono que estic nerviosa li dic, David, mira com estic m'estic atabalant necessito un moment per mi, queda't un rato amb el nen o truco del meu pare, papa, queda't un rato amb el nen que vull anar a córrer, o vull anar amb bici o vull fer això, o vull fer allò i tinc la sort, bueno, tenim la sort que, que tenim avis a disposició perquè es queden una estona amb el nen i així, i, i tenir temps per nosaltres o, o per tu mateix. Sí, jo l'he frenat amb ella i ella m'ha riat a mi. Sí. Ens hem complementat. Sí. Mama! No és la mama, carinyo. Doncs aquest tema del control emocional és prou important com perquè els nostres experts ens donin eines com per saber treballar-los. Uh, la Eva i el Jaume ens ajuden, ens donen les eines si les nostres vides no tenen pauses, és molt difícil que després tinguin pauses educatives. És a dir, és que som nosaltres els que no, hem, no, ens hem parat a discriminar la ira o la satisfacció o la insatisfacció. Per tant, una, cert, una certa mirada cap a l'interior de tant en tant ajudaria. Ajudaria en tot, però també ajudaria a l'educació. Després, un altre tipus d'eines, si podem, abans d'apretar la tecla, el timbre, abans de... Eh, de dir, home, vaig a fruir una mica, eh, ja sé que serà una mena d'autoconvenciment raro, però no vaig a suportar fills, vaig a, mena... a veure si puc disf... disfrutar, fruir una mica dels meus fills, ni que sigui un autoengany, però ho hem de fer. A vegades hi ha gent que per no arribar a casa de mal rotllo es paren al bar. No sé si la solució és parar-se al bar, eh, relaxar-se. A vegades sí, però no hauria de ser la solució. Uh, és una de les coses més difícils de fer i més importants que fem. El de controlar la ràbia, la ira, quan estem molt enfadats, quan realment ens veiem superats per una situació i això ens porta a enutjar-nos. Uh, això vol dir, com que és una cosa difícil de fer i és molt necessària que fem, això requereix un entrenament per part dels pares, perquè um, el múscul de, de la regulació emocional, i en aquest cas el de la, el de la ràbia, uh, és igual que quan un ha de fer natació que l'ha de fer a base de fer piscines. No? Un, un és un bon nedador a base de fer piscines. Doncs per regular la ràbia és igual, per regular la ira, nosaltres hem d'entrenar estratègies i espais per poder-ho fer que és des del, des del tenir eines per rebaixar la tensió corporal, tècniques de respiració, de meditació, de marxar un moment fins que em calmo, de callar i fer un stop quan estic molt alterat, que és una de les coses que més cal fer, dir, quan estem alterats, quan estem enrabiats, semàfor vermell, que vol dir stop, vol dir atura't i vol dir eh, centra't, desapareix una estona, respira, fes el que sigui, però no parlis perquè és molt probable que el que facis fareixi, i t'acabi ferint a tu mateix, també. Saber estar, és de cert on estàs, quan veiem que, veritablement, especialment si un té un adolescent, i aquest adolescent està esperant-nos veritablement per tocar-nos les parts íntimes, és dir, perquè veritablement està esperant per provocar-nos o per rebotar-se, és el moment que cal respirar en profunditat i desagustar, dir, no, no, si m'hi fico la liaré, o sigui, millor que me'n vagi a un altre lloc a respirar, ni que sigui al balcó a fumar una cigarreta. Una bona estratègia també serà verbalitzar, una mica reconèixer, que ens podem equivocar, emprenyar, passar-me de la ratlla en definitiva, parlar-ne del que m'ha passat o em passa. Ser honestos. Verbalitzar que estic enfadat. Si ho verbalitzo, a crits. Si ho verbalitzo amb amenaces, si ho verbalitzo amb xantatge emocional i dient, ja veuràs, dramatitzant, eh, fent-los sentir culpables, millor que no. Ara, Verbalitzar, estic enfadat, d'una manera precisa, d'una manera breu, estic enfadadíssim, ara estic molt i molt enfadada, i per tant, millor que no continuem, que no decideixi res, que primer em tranquil·litzi, o primer ens tranquil·litzem tots, i ja parlarem quan ens haguem tranquil·litzat, això, evidentment, és un element de, de salut emocional i que tempera els ànims a les famílies. Verbalitzar és sedant. Per què? Perquè mentre no ho verbalitzes, ho tens aquí, o aquí i aquí dintre les coses donen moltes voltes, eh? l'efecto centrifugadora. Però quan ho verbalitzes, eh, obligatòriament, allò que sents ho has de transformar en paraules. Les paraules es, es transmeten des de la raó. I llavors això ens obliga a racionalitzar les emocions. I només pel fet d'explicar-ho de, de i fer-ho comprensible a l'altre, fa que obligatòriament ha de baixar. El tema de l'emocionalitat baixa. Per això, diuen clar, la, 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 la psicoteràpia va també. Després d'haver-nos enfadat, està bé que ho reconeguem si ens hem equivocat, si ens hem enfadat malament, eh, uh, i, i està bé que diguem, ho sento, no hauria d'haver cridat així. I a vegades és, i ho tindré en compte per la propera. Cadascú de nosaltres eh, tenim diferents maneres d'allò que en diem desfogar-nos. Uh, els Fernández Pallet ho fan fent esport. I com ho fan els dos? Recordeu que tenen Tres hijos. Cuando yo mmm, doy cuenta de que yo he hecho mal con los niños por mi sentimiento, por mi cansancio, siempre les digo que uh, lo siento y perdonarme porque yo he pasado tal, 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 estas cosas y por eso estaba un poco cansada mmm, en este sentido o se he gritado. Y entonces le explico y también les pido el perdón de los niños también. Entonces los niños me entienden. A veces yo quiero esto, yo quiero estar sola, ¿no? Estoy tan cansada por la tarde hasta las nueve y media o hasta las once. Los niños quieren jugar o me piden mami leche o alguna cosa. También son tres, me piden uno y cada uno pide otra cosa pidiendo. Ya uf, estoy agotada, ¿no? Entonces les digo, yo quiero estar sola. Mami está muy cansada. Me dejas sola. Entonces los niños me entienden. Jo, jo agafo i marxo. A baix a beure el futbol o a prendre un cafè. Hi, ha sí, eh? hi ha hagut cops que he tingut dies molt dolents, que arribo i està tot això, i per por a, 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 a potser, pues, excedir-me o, fins i tot, potser donar-li un cachete al cul o això, és millor que em baixi i em i que la dona ho faci i tot i això. Però hi ha molts cops que la meva... També, mm, per entrenar una mica l'emoció, la meva dona, alguns, molt pocs, però algun dissabte o algun dia se'n va fora, que li dono festa i se'n va a passejar o que... És, i em quedo els tres. Però quan em quedo amb els tres és diferent, perquè els nens ja saben que, que, la, que la diplomàtica no està a casa, i la més petita és dona compte, ui, si no està la, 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 la ah. mare, aquí això va ser espartant-ho tota. per això ah, sí. ja es comença, ja saben que tenen que comportar-se diferent també. Que jo també confesso que cada un necessita el seu temps, jo també, personalment necessito el meu temps, uh -huh. es és que Eh, nosotros diferente él hace deporte yo también si necesito mi tiempo yo me voy al gimnasio también me gusta también hacer deporte o también me dejas ah, como ha dicho me si yo cojo a veces un día libre entonces un sábado yo cojo un día entonces me voy a de viaje con cámara entonces solo mi tiempo yo como tranquilamente lo que yo quiero comer en ¿eh? los niños y hago fotos caminando, muchas señoras caminando, y así respetamos. Ja sabeu que els nostres experts intenten ajudar-nos sempre en totes les qüestions que els plantegem, de vegades des de diferents punts de vista. Però en el fet que hem de trobar temps per nosaltres, pares i mares ho veuen igual. És imprescindible. Eh... A veure, tot pare, tota mare, eh, eh, abans que pare, o no només que pare, és eh, el Miquel o, o la Gemma, no? Eh, I a més, és una persona que, que té els seus desitjos, les seves il·lusions, les seves satisfaccions. Sí que és cert que quan decidim posar criatures a la nostra vida hem fet un pacte, que és que la nostra vida estarà condicionada per la presència d'aquests nens o d'aquestes nenes però no hem dit que a partir d'ara passarem a ser només pares o només mares. Per tant, val la pena ja dic, ser persona, ser home o dona, tenir una part important de la felicitat gestionada en llocs diversos. Jo crec que és indispensable agafar-nos estones. Un dels aspectes que més ens ajuda a tranquil·litzar-nos els pares i mares és tenir projectes i il·lusions més enllà dels fills i espais i temps més enllà dels fills. Si eh, ens arriben a absorbir els fills i ens hi dediquem eh tant que que no hi ha res més a la nostra vida que la feina i els fills, pagaran les conseqüències de l'estrès laboral i de l'estrès que suposa ser pare i mare, que suposa un estrès inevitablement. Els pares eh hem de poder fer coses que són bones per nosaltres i que repercuteixen positivament en els fills, encara que els fills no els hi agradin. I llavors, quan a vegades els diem això que no t'agrada, en el fons ho faig perquè acaba sent bo per mi i per tu també, directe o indirectament, encara que no t'agradi, mm, i tant si ho hem de dir i ho hem de fer. I és més, quan els diem així els donem com una cosa que no és negociable. O sigui, és necessari que ho fem, encara que no t'agradi. Eh? perquè, perquè repercuteix en el bé de tots. I per tant ja no hi ha res a dir. No li agrada, però ho farem igual. És que això, això no, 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 no és un luxe. No, el, el fet de, de disposar de temps personal o de disposar de temps per fer coses plaents per a mi, coses que, que, em, que em, em fan sentir bé, eh? que em fan sentir que visc i que no només estic al servei dels altres, eh? no hauria de ser viscut com un luxe. És una Obligació. Jo a mi m'agradaria que això fos una obligació. <laughs> Haurien de ser uns deures. Tenim els deures de cuidar-nos molt, ser feliços, perquè això després... perquè això és amb el que educarem després. És a dir, eh, hem d'educar transmetent que val la pena viure. El programa d'avui ens ha servit per rascar les nostres emocions. Però ara el que volem és endreçar els continguts amb la raó perquè ens quedin clares les coses. Conclusions. A pares nerviosos, fills nerviosos. A pares tranquils, fills tranquils, normalment. Els fills ens imiten, per tant, regulem les emocions i provem de ser coherents entre el que diem i el que fem. No podrem evitar situacions d'estrès, però sí podem aconseguir que no m'afectin massa en la tasca de pare-mare. Les nostres vides han de tenir pauses i hem de saber què sentim en cada moment. Diguem als fills que estem enfadats, però fem-ho sense agressivitat, i disculpem-nos si ens hem equivocat. Recordem sempre que pare i mare necessitem els nostres temps. Provem de tenir-los de tant en tant. La veritat és que em sento molt identificat en el programa d'avui. Mm, diríem que m'ha tocat la fibra. A més, vull també recomanar-vos el film American Beauty per veure com un pare, que només viu per treballar i la família, un dia decideix canviar radicalment tots els seus esquemes per buscar la seva pròpia felicitat. Tanto mi mujer como mi hija piensan que soy un gran perdedor. Y tienen razón. He perdido algo. No estoy muy seguro de lo que es, pero... sé que no siempre me he sentido tan... apático. Pero ¿saben una cosa? Nunca es demasiado tarde para recuperarse. especialmente en el programa de que eh, rasqueu i treballeu les vostres emocions i que treballeu les emocions dels vostres fills. Que sigueu responsables, però que també sigueu feliços. Ah, i una cosa molt important, que no us oblideu de nosaltres, que seguiu el nostre programa Famílies i Escola. Que vagi bé.